Safareig, un podcast del Dani i la Maria. Ara sí que ho trencaré per això. Això fa cada dia més incòmode, Lo que té. Hola a tots i a totes, què tal? Benvinguts a un nou capítol de Safareig, el podcast del Dani i la Maria. Què tal, Maria? Jo sempre t'ho pregunto, què tal estàs avui? Com et trobes? Molt bé, avui molt bé. Sí? Sí. Jo crec que avui ens hem intercanviat els papers Sí. i avui estic jo una mica més faltat d'energia, Sí. Bueno, de baixón una mica potser també. Pots explicar que t'he anat a buscar un cafè a sota És la veritat. pluja? És veritat, avui està plovent bastant, ara ha parat una mica, però bueno, jo estava aquí que no podia més, dic, avui Maria, crec que haurem d'anul·lar la gravació, i s'ha aixecat, m'ha anat a buscar un cafè, me l'ha portat, i això la veritat que s'agraeix molt, Maria. Clar, què passa? Que avui és un dels pocs dies que estem gravant de tarda. Normalment ja us hem comentat que això solem gravar al matí, però avui ho hem gravat de tarda i, clar, jo abans de venir m'he fet una migdiada, anava a dir siesta, però bueno, parlarem bé, una migdiada, i ha sigut d'aquestes migdiades que t'aixeques com amb la cara paralitzada, com que de mal humor, fatal, no m'ha vingut gens bé. Ets un exagerat. No, és veritat, és veritat. I dos, si saps que tens feina a fer, tio, no facis migdiada. No, però l'he fet precisament per això, per estar a tope i no. Les migdiades tenen això, o t'aixeques molt bé o t'aixeques fatal. Per això no l'has de fer. Tu en fas? No ets dona de migdiada? Depèn, no? Sí, però sí que és veritat que jo sempre m'aixeco abans que em soni l'alarma. Això És a dir, el meu cervell sap quan ha de sonar l'alarma, llavors m'aixeco abans i llavors sempre m'aixeco superbé. Això està bé, veus? Em fa molta ràbia quan sona l'alarma. Ai, a mi sí, a mi també, Saps? Perquè aquell soroll estrident... No, fatal. Tu quina alarma tens? Jo la meva del mòbil, la que ve per defecte. Quin? El pip. Sí, aquest. El pip-pip de l'iPhone. Clar, aquest aixec és fatal. Fatal. Com si caigués... És com una bomba nuclear, com si... Bueno, no, per això m'aixeco de molt mal humor, jo crec. L'has de canviar. No sé el patito està bé. Ficaré potser la intro del nostre podcast, així m'aixeco una mica millor, potser. Bueno, doncs avui, el convidat que tenim avui em fa molta il·lusió perquè surt una mica del que hem portat fins ara. Hem de dir, primer de tot, abans de començar, si esteu veient-nos a YouTube, us podeu subscriure per aquí sota. Un like, sempre s'agraeix. Spotify, 5 estrelles. Molt important això, també. Crec que no em deixo res, no? No. Spotify, YouTube, Instagram, TikTok, tot. Ja està. Pues avui amb nosaltres tenim Xavi Burgos. Xavi Burgos, vamos! Molt bones. Què tal, Xavi? Com estàs avui? Molt bé. Jo tampoc soc de migdiades. No? No, tampoc. És que és complicada la migdiada, és molt complicada. Bueno, si és llarga, sí. No, ni Tampoc? curta ni llarga, no. Res? No ens sentem bé. Veus? M'agrada aquesta opinió. Jo penso igual, sí. I per què em fas, Daniel? Perquè d'aquestes coses que estàs així et quedes una mica i dius, bueno, ja faig, ja tiro, no? El problema és que em costa aixecar-me. Clar. Estigui molta estona o estigui poca estona. Al matí em passa el mateix, per això. Però m'aixeco perquè he dormit més. T'aixeques d'hora? Ets una persona d'aixecar-te molt d'hora cada dia o...? Depèn. Per anar a treballar sí. Però no sóc dels puntuals. Això ho reconec. Bueno, no passa res. Jo soc igual. Aquí la Maria és la més matinadora de tots. Matinera, Matinera. Matinadora està mal dit? Pot ser. Té bastanta pinta, està malament. Comenta'ns una mica, Maria. Sí. Per què hem dit que és un podcast diferent als altres? Vale, llavors, fins aquí hem tingut tots convidats del món de la cultura. Però volíem com encetar una mica aquest calaixet de la cultura popular. Cultura popular, tradicions també, no? Sí, una mica. Sí. Però sí que és veritat que així xerrant amb el Dani quan estàvem formulant aquest podcast, sí que és veritat que vam tenir com la qüestió, la xerrada de què fer. Si encetàvem el meló o no l'encetàvem. Clar, a nosaltres ens agrada algo autèntic, ja sempre diem que ens agrada molt el poble. Sí. La proximitat. Sí. Volíem, doncs, això, un fallaire, un escudellaire, algo que fos de poble. Sí, però vam tenir la discussió de que sí que és veritat que són dos mons bastant diferents. Exacte. I que sí que és veritat que potser estaria bé fer una segona, tercera temporada en la cultura popular i centrar-nos més i anar més al... Ojo! L'ull de la llaga. Si la gent ens ho demana, potser ho fem. Vinga. Bueno, doncs havent explicat això, avui farem un tastet de la cultura popular i explicarem una mica, però necessitem que ens facis una mica, a tots els convidats els hi demanem, i a tu també t'ho demanarem. Exacte. Si haguessis de definir
Xavi Burgos, amb 2 línies, què diries? Molt ràpid, una Xavi línia que Burgos, diguessis. amb 2 línies. Sí. Apassionat de la cultura popular, polifacètic, perquè toco molts mons, i també el món esportiu també l'he tocat des de l'organització a moltes altres coses, sí. Molt polifacètic, no? Sí. Una persona molt polifacètica, hem de dir. Sí. Els nostres convidats són bastant, Sí. polifacètics, Sí, hem és de dir. veritat. Jo crec que el món de la cultura popular i amb la cultura en general són gent que a més veus en molts llocs les mateixes cares, no? Llavors són gent que es mouen, són persones inquietes i aquesta gent pues, les veu repetitives. I la llàstima és que no n'hi hagi moltes més, no? Però que pot ser una mica la manca, no? No sabem per què, avui ho analitzarem. Exacte. Vale, llavors, dins de quines associacions o quines tradicions de la cultura popular has format part? Si vols fer-ho cronològic... Potser me'n descuidaré alguna, dels bars d'ensaio d'Andorra, dels faeres d'Andorra, els escudellaires no he deixat mai que m'hi fiquin, però sempre he estat allà donant-los suport, també als geganters, la cabalgada de Reis, molt interioritzada, potser em descuidaria, però llavors en col·laboracions amb altres coses també de cultura popular o coses aquestes també he participat. Doncs has tocat molts àmbits. Tot de la mateixa parròquia o has anat variant? Com a participant de la mateixa parròquia. Com que no soc gens parroquialista, jo, per exemple, he ajudat molts cops a la Unió Proturisme d'Escaldes també, com a col·laborador, a fer certes coses, quan m'ho han demanat no he tingut cap inconvenient per anar-hi. Està molt bé, això. Està molt bé. No jugué al Joc de Trons. Veritat, això. Vale, llavors, la teva experiència dins del món cultural o de la cultura popular, com comença? Comença per un amic? Comença per interès teu? Com comença? Sempre havia estat molt proper des de petit al món de les festes majors, no? La festa major d'Andorra, quan es feia a la plaça Guillemó, davant del Comú, doncs ja la vivia i els meus pares ja me l'ensenyaven. Com que estava sempre en aquell entorn i vivia molt a prop d'aquella zona, doncs sempre m'ha tret molt tot allò que representava les tradicions. No? Ja veia ballar el contrapàs, ja veia ballar moltes coses, o el món de les sardanes estava amb els meus pares allà fins a altes hores de la matinada. Sí, ja ho vivia, i això em va fer que en algun moment m'interessés. I casualment et comences a trobar allà a la plaça del poble, quan encara ets jove, que tens els 16, 17, 18 anys, que ja comences a introduir-te dintre el món aquest. No? Per exemple, aquí vaig començar molt amb els geganters, perquè era una colla que s'havia fet amb un grup d'amics i vam passar a formar part. No? Per la gent que no ho sàpigui, un geganter. Qui és un geganter? Així molt resumit. Si haguessis d'explicar a algú que no ho sàpigués. Un geganter és el mateix que pugui ser qualsevol participant de la cultura popular. Vale. És allò que gaudeix del que fa. Que maco això, no m'esperava aquesta resposta. La cultura popular és allò que vius, sí. Realment. Allò que en gaudeixes, siguis des del món dels fallaires, des del món dels geganters, des del món de les bars, que en gaudeixis, que a vegades també ens agrada ser estimats, no? Llavors, quan ho mostres al públic, o quan ho mostres, quan t'estan mirant, tu gaudeixes de que la gent gaudeixi amb el que estàs fent. Vale. Tu saps el que és un geganter? Jo tinc... És que clar, la Maria sempre em fica uns compromisos que de veritat... Per la gent com el Dani, que no té ni idea de lo que són els geganters... Jo sé el que és un geganter. Explica-li en què consisteix ser un geganter. Ser un geganter. És a dir, en paraules tècniques. Sí. Paraules tècniques, un geganter dintre el món és aquell que forma part d'una colla gegantera. Una colla gegantera pot ser des d'un portador, que portes el gegant, no? Vale. Des d'un col·laborador que estiguis formant part de tot el que envolta, formes part del grup de música, o sigui, un geganter és aquell que en forma part del grup, no? Però dintre els geganters hi ha diferents posicions o llocs dintre la colla. Llavors, les colles el que fan, que penso que això és guai explicar-ho, el que fan és agafar aquests gegants que normalment... Representen, entenc, no? Tenen una cara i representen alguna cosa. Pot representar un personatge d'una història. Poden tenir relació entre si, els gegants. Ficarem alguna foto. Aquí de mentre ficarem alguna foto d'algun gegant. Dels gegants d'Andorra la Vella. Exacte. Vale. I llavors, aquests gegants els porta una persona. Sols no caminen, no van amb motor. No. Encara això... Els havien fet rodar amb rodes al Palau de Gel, també. Això ens ho he d'explicar. Innovació. I el que fan normalment és sortir per festa major a fer cercaviles, que es diuen. Ha existit en Camp, ha existit a Canillo, a Andorra i a Sant Julià. I encara totes estan actives a dia d'avui? Sant Julià potser és la que més activa està. Andorra està parada, com a colla. Està parada? Està parada, sí.
Què vol dir? Esta parada ja no es fa res? Bueno, és que perquè el programa que va fer l'Héctor Mas ja ho va dir, no? Sí. Que tot es transforma en associacions i l'associació és el que ha parat a l'activitat. Els gegants estan amb exposició al centre cultural, però no hi ha una colla que... Ja no surten al carrer? De moment no, i aquesta és una de les voluntats, no? Que hi hagi un relleu generacional perquè algú tingui ganes de tirar endavant. Ostres, jo això no ho sabia. Hi ha algun motiu concret perquè s'hagi parat això? Quan es va parar? Quan es va parar? Doncs ara la pandèmia va ajudar a prendre una decisió, no? El que va passar és que la colla no tenia ganes ja de seguir, perquè clar, tots ens fem grans, genera una hipoteca de caps de setmana, no és allò que d'activitat que fas durant un mes i la pares, sinó hi ha una sèrie de condicionants que et fa que tinguis molta feina darrere de forma altruista. No? I ningú va fer perquè allò seguís? S'ha intentat, però arriba un moment que a vegades penses que potser si tu t'apartes és més fàcil que entri algú. Però em sorprèn molt que, per exemple, el Comú d'Andorra la Vella, per posar un exemple, no fes res perquè allò seguís o perquè... Tu consideres que el Comú s'hi ha de ficar? Home, jo crec que quan estem parlant d'algo com un gegantès, que és algo molt tradicional de la cultura popular, jo crec que el Comú té una part important, no? Sí, però què és per tu la cultura popular? D'on ha de venir això? De la gent del poble. Sí. Però el Comú com a institució, jo crec que també hauria... Bueno, no sé... Vale, des del teu punt de vista... Hi ha diferents anàlisis. Jo, per exemple, comprenc a la Maria sí? I et comprenc a tu. No? Hi ha la visió de que es pensen que tot el que es forma part de la cultura té que anar vinculat de la pròpia institució, no? Política, en aquest cas. Sí. No? Però jo crec que no sempre té que ser així. Jo crec que també té que ser la gent que tingui ganes de tirar endavant un projecte, que tingui ganes, i al Comú el que ha de donar és donar-li suport. Donar-li suport, sí. Ja no dic econòmic, sinó d'ajuda de material, ajuda de logística, ajuda facilitar les coses, sobretot, perquè una comissió de festes, no? Per exemple, fico qualsevol de barri, no? O de Santa Coloma, el que necessita és que la logística se li faciliti, perquè aquella gent fa una festa major per gaudir, i si se li complica, deixa de gaudir. La complica el Comú d'Andorra la Vella? No o ha facilitat? No, nosaltres no ens ha complicat perquè des del moment que ens la facilite, des del moment que te la subvencionen o que tens un pressupost, tens un finançament. Clar. Això ja és algo que agraeixes i va molt bé. No? El Comú, en aquest cas, què s'hauria d'haver fet? Pues, a mi preocupar-se de per què s'ha parat, no? I llavors buscar les eines, conjuntament amb l'associació, per intentar que surti un col·lectiu que tingui ganes però preocupar-se, com a mínim. Preocupar-se per allò. Home, és important. No sé si ha sigut el cas o no, però tampoc l'associació, els que ho han deixat, els que ho han parat, que tampoc es sentin senyalats perquè han parat una activitat. Clar. Això també és important. Ara ho direm, però quants anys portàveu sent geganters? Doncs que es va parar? estaríem parlant des de l'any 85. És una barbaritat. Sí, estem parlant de quasi 40 anys. Clar, són 40 anys que éreu joves, no? Sí. El 85 éreu joves que no teníeu fills. Encara som joves? Encara som joves, clar. Clar, bueno, la targeta 16.30 ja no la tenen, Vinga a dir. Estem fora del carnet jove, però som joves. Heu tingut fills, sí. Heu hipotecat moltes de les vostres caps de setmana, com deies abans, moltes hores altruistament, que això és un altre meló a obrir, jo penso. S'hauria de valorar. Jo penso que també és superlícit que una persona digui, mira, fins aquí... Després de 40 anys, quasi. Com et sents tu quan no hi ha ningú al darrere, quan no hi ha relleu? Bueno, inicialment et dol una mica que no continuï aquella activitat perquè la vius i m'agradaria seguir-la vivint a la festa major. De moment a la festa major no s'ha parat. Sempre hi ha hagut un mínim d'activitat i de contacte amb els gegants, perquè hi ha el ball de gegants de festa major, i jo crec que mentre puguem es seguirà fent, però et dol que no hi hagi activitat, que nosaltres inclús, allò que nosaltres necessitàvem a vegades, de que aquella gent que donava la fruita perquè es refresquin durant la cercavila, pues, ho faríem nosaltres encantats. Estaríem allà ajudant, no? Pues, en dol no veure-ho, i em dóna la sensació que visco la festa major d'una altra manera. Clar, i és estrany. I a vegades tens enveja sana, quan gent com nosaltres que hem recorregut moltíssimes festes i que per qualsevol cosa, doncs aquí es deixa de fer alguna cosa quan altres llocs han aconseguit mantenir-ho viu, no? Llavors, totes aquestes festes que has viscut de cultura popular arreu de Catalunya, sobretot, doncs et sents enveja sana. Ara que obre un altre meló, vols que t'expliqui què són els fallaires? Sisplau, què és un fallaire? Quina és la funció d'un fallaire? Un fallaire jo crec que el que dona és continuïtat a una festa que ve ancestral, no? que ve de molts anys enrere, genera l'arribada del solstici d'estiu d'una manera relacionada amb el foc. Què és el que fa un fallaire?
tornem a lo mateix, no? Són vivències, allò que vius, allò que, com moltes vegades tota la gent... Què són? Són sensacions. Allò, fer rodar la falla és sentir-te envoltat de foc, el soroll que fa el foc quan gira, les figures que puguis arribar a fer amb el foc, i és algo que vius en col·lectivitat i això és una cosa que és innata en tu mateix, no? Si t'agrada o seguiràs visquent, conec pocs fallaires que hagin rodat i hagin dit no m'ha agradat. O sigui, jo amb això incito a que la gent ho provi. Ostres, m'agrada molt com explica les coses el Xavi. És com que té molta passió, si li veu. M'agrada molt, sí. No m'he apassionat. És veritat. La cultura. És així. Ens comentaves que va ser el primer president de l'associació. De l'associació. Fallaires s'inicien l'any 87 amb la primera cremada, no? Durant molts anys havia estat de manera altruista vas funcionant, un pressupost que decideix el propi comú, tens un pressupost i l'organitzen i el coordinen ells, el pressupost. No? Llavors arriba un moment que els fallaires tenim més projectes, tenim un projecte molt engrescador que és el projecte UNESCO. I al projecte UNESCO van dir no podem tirar endavant un projecte si no estem ben constituïts, no? I aquí és quan comencem a crear aquest projecte UNESCO, començant per la base que es crea una associació, perquè ho té que tirar endavant una associació, no una entitat pública. No pot ser una entitat pública. No pot ser una entitat pública. Perquè és immaterial, és allò que vius, és allò que viu una col·lectivitat. Clar. Però al ser part de la UNESCO, creus que això et dona com un segell de seguretat, de dir, com que són patrimoni immaterial de la humanitat, això em dona una mica de seguretat o no? Et dona seguretat a nivell de que genera una sèrie d'obligacions, però no només a nosaltres, sinó a les administracions públiques, que és la part de divulgació, que s'ha fet durant molts anys a les escoles, també de manera altruista, i això a vegades costa molt de fer-ho. També les obligacions de divulgació, de promoció de la festa, de facilitar tot el tema de la festa, i també hi ha una cosa que molta gent es pensa que en la cultura tradicional no hi és, però és la innovació. La innovació també pot ser a dintre de la cultura popular, perquè si no innovem, també ens modiem. Ens agrada molt aquest tema de la innovació i era algo que volíem tocar. Sí, però abans d'arribar a aquest punt, penso que està guai perquè has dit una cosa que és l'educació. Tu creus que si haguéssim educat els nostres joves i nens en la cultura dels geganters, no s'hagués acabat? Bueno, això és el que pensaven a nivell de gegants, pensaven que nosaltres teníem un relleu assegurat perquè tots teníem fills i volem deixar allò que estem fent a les mans dels nostres fills. Els nostres fills a vegades no sempre volen fer el que vols tu fer. Això també passa amb les feines, amb empreses familiars que no tiren endavant perquè els fills no volen fer el mateix que els pares. I no vol dir que no les hagin gaudit, les han viscut, les han gaudit, i et demanen inclús per què s'ha parat, si jo en gaudia d'allò, no? Però que no sigui una obligació per ells. Si realment vol tirar un col·lectiu i ells volen tirar-ho endavant, els ajudarem, tirarem endavant i els hi facilitarem les coses, però que no sigui una obligació. Però creus que molts joves, ja no dic als teus fills, ni als fills dels teus amics, ni res d'això. Si s'hagués ensenyat. Sí. Si s'hagués ensenyat a nivell d'educació o a nivell escolar de divulgar, no? Jo crec que sí, hi ha una feina, però tornem a lo mateix. La cultura popular està mancada de pressupost. Ja està mancada la cultura en general, però la cultura popular molt encara més. És allò que tothom ho ha de fer de manera altruista i tots treballem. Tots tenim una feina i necessitem aquella persona que se'n vagi per les escoles, que igual que fas que amb el món esportiu hi ha les classes que fan al migdia, no? Que generes activitats esportives, però perquè aquells monitors tenen un sou i viuen d'allò. Llavors nosaltres, la cultura, al món de la cultura, això no existeix. No passa. No existeix perquè no està dotat d'un pressupost com té l'esport, per exemple. Suposo que el mecenatge també, que és una mica el que faltaria, no? El finançament, amb el tema de les lleis tributàries, el tema de que puguin desgravar i tot, doncs pot ser que es vagi incrementant i que potser puguin lluitar més per això, no? Però l'esport ho té més fàcil. L'esport va un pas per davant perquè està ben vist
viure del món esportiu. Està mal vist viure del món de la cultura. Això és molt fort. Jo trobo que, i sempre passa, sobretot amb la cultura popular, amb la cultura en general, però amb la cultura, les tradicions i això, és que no es dona el valor suficient a nivell econòmic, perquè és el que diem, són moltes hores invertides, hi ha molt treball darrere, i tot això no es valora. I al final fa que s'acabi perdent o que s'acabi, com deixant en l'oblit una mica, perquè... I el món esportiu et fa estimar el país, Sí. Però la cultura també, Home, també, és molt important. I allò que tu vengues de la cultura et fa tenir agermanaments amb altres pobles, que ja en parlarem de l'agermanament, Sí. no? Però aquells agermanaments, aquell poble que estigui germanat amb tu, vendrà, perquè estimarà el teu poble i també vendrà. La imatge turística d'Andorra no és exclusivament en campanyes publicitàries, també és amb allò que venguis fora d'Andorra, no? És així. I això és el que facis viure a altra gent. Tu saps amb quines viles està germanada Andorra Això la no ho sé, Vella? no ho sé. Jo sé que m'has comentat alguna cosa abans, fora de càmeres, pot ser que m'hagis comentat alguna cosa d'això, i m'has comentat algun nom, però ara mateix no recordo. Estic quedant amb aquest capítol com un cateto total. No, està guai. Jo sempre dic el mateix, a mi m'agrada aprendre, i cada convidat que ve aquí em fa aprendre molt, i crec que és important també. Expliquem una mica això, Xavi. És com que s'uneixen, no?, amb altres pobles, potser? Bueno, els agermanaments, quasi, jo crec que diverses parròquies d'Andorra estan agermanades. En Camp no me'n recordo ben bé, però em sembla que és amb una vila portuguesa, si no m'equivoco. I amb una vila francesa, si no m'equivoco. I amb una vila francesa també. A Escaldes em sembla que és amb Estensale, no? Jo controlo Andorra la Vella, ho buscarem. I Andorra la Vella està en Foix, està amb Sant Pol de Mar i està amb Baix. I què vol dir aquest agermanament? Bueno, doncs que a base de... Bueno, Andorra la Vella també està amb Bariloche. Ah, sí? Des de fa uns anys. El que passa és que no l'han viscut. Nosaltres culturalment aquest intercanvi no l'han viscut i potser quedem una mica... Desuncats. Com que hi ha una relació en el món esportiu de l'esquí, doncs, bueno, es va crear aquest agermanament també. Això fa, em sembla que 5 o 6 anys. No? L'agermanament és un tràmit polític burocràtic, no? És a dir, és una cosa que es firma i té un... Pot estar impulsada per diverses raons. Sí, però vull dir, a la finalitat de tot hi ha un paper conforme que diu que tu estàs com a vila d'Andorra la Vella, estàs germanada amb X, però Y o Z. A nivell de poble, clar, què vol dir? Això pot venir tant del nivell polític de, jo què sé, com... És raro explicar-ho així, però potser a nivell Catalunya potser és més fàcil explicar-ho, però que el partit polític o l'Ajuntament de X poble es porti molt bé històricament amb l'Ajuntament d'un altre poble i que s'agermanin. Bueno, o entitats. O que vingui des de l'entitat. És amb el cas d'Andorra la Vella amb Sant Pol de Mar, ve per una entitat. Amb Baix també va per entitats, Escudella, tal... Però a nivell pràctic, què es fa quan s'agermana? Es genera una sèrie de vincles entre els dos pobles o ciutats, no? I el que fa és intentar incentivar aquelles activitats conjuntes d'intercanvi, de que un ensenya el que té un, l'altre ensenya el que té l'altre, la gent d'un poble va a una vila, els hi mostren la seva activitat festiva. Per exemple... I fan viure els ciutadans de diferents viles la cultura, l'esport o altres coses de la vila germanada. Llavors, per exemple, un exemple molt fàcil seria que els escudellaires d'Andorra la Vella van a Valls a fer l'escudella. Ah, vale. I els... Un cop l'any, o com va això? Cada 4. Cada 4 anys. Bueno, hi ha hagut algunes èpoques que ha sigut un any sí, un any no, un any sí. Després es separa per 4, s'enfreden. Els agermanaments és com tot, no? Com tots els gràfics, tenen pujades i baixades, llavors es pot enfredar perquè a la millor no hi ha... Per això, perquè les entitats no tenen prou contactes per generar aquella pressió. Llavors, el que acaba decidint els actes d'agermanament acaba sent la part política. Però les entitats culturals poden forçar una situació. Jo, per exemple, és una de les coses que més he parlat amb molta col·lectivitat de gent, que una de les coses que m'agradaria que es fes és que es fes una associació d'entitats agermanades. Ostres! Més associacions, Ens està petant el cap. Què faria? Doncs no deixaries morir incentivaries aquells actes de relació entre pobles. Ostres, és interessant això, És guai. Sí, estaria molt bé que es fes. A vosaltres què us semblaria, per exemple, la creació d'un centre nacional de cultura popular? Ostres, jo crec que seria una molt bona idea. Trencaríem aquells estereotips que la cultura popular no sigui una carrera a veure quina parròquia
perquè a vegades sembla que Creus que és una carrera? sembla que hi ha una competició entre parròquies, no? A veure qui fa més actes, no? De cultura popular Hosti, això passa. Això també passa, perquè passa amb el món dels espectacles i passa amb el món de la cultura popular també. Es podria centralitzar, es podria incentivar i a la millor, jo que deia, amb aquells formadors que anessin per les escoles, doncs podrien sortir d'un centre d'aquests. Clar, i que al final la unió Està tirant fa la aquí. força. Clar, la unió fa la força. La unió fa la força. Si anem cada un pel nostre costat, doncs farem coses, però cada un serà... Però si ens unim... Els esbars d'Andorra, jo sempre he dit que és una cultura exportable. Sí. Perquè tu vas a Ràdio de Catalunya i a part de l'esbar de Rubí, que sí que realment té una professionalitat molt alta i algun altre que també hi ha, no? Però els esbars en general són ball de gitanes, en concret. Bueno, que fan un ball, no? Fan un ball, però els esbars d'Andorra, cadascú amb les seves característiques, un més contemporani, l'altre més tradicional, l'altre sense trencar estereotips i coses aquestes, cadascú amb el seu, però són espectacles. Ara estem obrint un tercer meló bastant interessant. Podem trencar estereotips? Anem? Vols anar per aquí? Vull anar aquí. És que està frisant, per aquest tema ja. Vale. Una de les preguntes que et volíem fer, hem parlat que la tradició ha d'evolucionar. La tradició s'ha de posar al dia. Fins a quin punt? Parlant, per exemple, de l'esbar, o vols generalitzar? Si vols, pots generalitzar i després... No, podrien generalitzar, però des del moment que es poden modernitzar, però no vol dir modernitzar que trenquis el que vol dir el significat d'un esbar tradicional o d'una cultura tradicional, sinó que facis que allò tingui el suficientment atractiu perquè no es mori, però sense perdre aquella essència tradicional del que vols transmetre, perquè, per exemple, un ball del contrapàs, jo us ficaré un exemple amb el ball del contrapàs. Per què viu? Per què segueix viu el ball del contrapàs? Perquè no el ball exclusivament l'esbar, el ball el poble. Des del moment que el ball el poble, la gent té ganes. Per què viu el ball Cerdà a la Seu d'Urgell? Per què viu la Passada de Sant Julià? Doncs per lo mateix. El poble forma part. Perquè en forma part. Ara es veia també el contrapàs a Ordino, no? Doncs en forma part. Bueno, a Ordino han fet un pas amb aquest punt de que s'ha creat una agrupació de cultura popular, no? Doncs és un pas a que això es pugui fer als altres llocs. I l'agrupació de cultura popular d'Ordino, què fa? Fa tot, fa esbar, és a dir, fa el contrapàs, fa falles, fa... Bueno, allò que tenen ganes de tirar endavant, però forma part... Però és el mateix col·lectiu. És el mateix col·lectiu, sí. I per què no es fa a nivell nacional, això? Bueno, doncs perquè a vegades la idea d'una parròquia tira endavant amb aquella parròquia, però potser no s'ha pensat. Però jo aquí tinc un... A Catalunya hi ha un... Per exemple, existeix, no?, el Centre Nacional, el Centre Cultura Popular. Tens que externalitzar-lo i que no sigui polític. Jo he estat parlant, per exemple, amb el Xavi Bertran moltes vegades, no?, de que ell en formava part d'allà, i ell deia que des del món, la cultura popular, si es viu des de les institucions, és una llei a vegades des del mínim esforç, és un copiar-pegar, i no es pensa en innovar, o en crear, o en fer festival i tot, no? O en respectar, també. Clar, jo m'he tornat una mica al tema de la innovació. Clar, jo crec que hi ha una fina línia entre el que parlàvem abans del innovar i el que es mantingui l'essència. Per exemple, clar, la Maria abans m'ha ficat un exemple, fora de càmeres, que no sé exactament a què et referies, a un ball, no sé si era l'esbar o... El contrapàs. El contrapàs. Bueno, el que parlava ell. Jo li he preguntat, li he dit, clar, jo li vull preguntar al Xavi si, per exemple, un dia, ara que el gènere és fluid i aquestes coses, fins a quin punt està bé o és correcte, o arribarà un punt que els homes no es voldran vestir amb pantaló curt i armilla i les dones no voldran anar amb faldilla de davantal i caputxa? O que una dona balli amb una dona o una dona amb una dona, o... Fins a quin punt creus que això es pot arribar a modernitzar o deixa de perdre l'essència principal? Amb aquest exemple en concret, per exemple. Jo crec que quan l'esbar, el ball primer, per ensenyar-lo al poble, el que fa és mostrar el vestuari que s'utilitzava a l'època i la forma de com es balla i de què va el ball, no? A partir d'allà, la gent fa les seves parelles, ballen dones amb dones, homes amb homes, i això està passant, O sigui, actualment ja està passant. O sigui, ara no sempre són parelles home-dona.
La gent balla en qui vol. Pots ballar amb el teu fill, que a la millor per fer la volta et costarà perquè un és més alt que l'altre, però és inclusiu, perquè el que ve a fi és gaudir d'allò que estàs fent. Clar. Acabaràs ballant, acabaràs riguent, si ha sortit més bé o ha sortit més malament, però acabaràs riguent. Lo important és que la gent s'ho passi bé en una festa major. I això és un acte que després la gent va anar a fer a l'aperitiu i doncs, forma part de la cultura de festa major. Per exemple, un altre exemple. Inclús parelles s'han fet amb el contrapàs. Ostres, això és maco. Han nascut l'amor amb el contrapàs. Això és molt maco. Home, Jo mai l'he ballat, el podríem ballar un dia, Maria. és que jo ja tinc ballador. I mira, ara això és una cosa que et volia explicar. Jo canvio de ballador. Jo no Sí? sabia que hi havia un ballador Jo no. exacte. No, o sigui, a mi... Un dia, sisplau, Maria. No, és que no vull. no O es sigui, pot, no vull es perquè... pot. És algo molt intern, això, potser? O com va? Mira, és una cosa que vaig decidir. Vale. I jo volia que fos com una data assenyalada. És a dir, Vale. peti qui peti... Bueno, peti qui peti no, perquè no vull dir-ho així, però a no ser que tingui una cosa molt important dins la meva vida laboral o personal, a mi penso que és com un moment en el calendari que és assenyalat. Un i ritual, que... per tu que Sí, s'ha una de mica repetir. ritual, exacte. Vale. Llavors, jo volia decidir una persona que estés a la meva vida de la manera que volgués, però que aquell dia ens haguéssim de trobar i haguéssim de ballar el contrapàs. I llavors jo li vaig demanar a aquesta persona, no direm noms, no volem, Que em fixarem alguna foto, i li vaig demanar que peti qui peti, passés el que passés, deixéssim de ser amics, amigues, és igual, que jo, al dia del contrapàs, volia ballar amb aquesta persona secula seculorum. I això és una cosa superbonica. Abans m'has fet la pregunta a mi. Quan es pot trencar l'estereotip? Quan es pot trencar aquest Aquest pacte. vincle? Sí. I a mi m'agradaria Home, Maria, que mai... jo trobo que també s'ha de... Vull dir... No. Mira, em pots dir, jo què sé, carca per aquestes Tradicional. coses. Sí, em pots dir d'esto. Però aquest moment, jo què sé, per exemple, el Ball Cerdà també es fa, no? De la noia convida el noi a casa a dinar i el noi convida la noia al vermut. correcte. Són aquestes coses que... Ostres, mira, jo què sé, potser des d'una mirada és una mirada molt antiga i d'esto, però a mi em fan gràcia. És un home, aquesta persona? No t'ho diré. Només gènere. Home? Sí. És un Vale. home, és un home. Bueno, fins aquí és un home. No és el teu pare, no? No. Vale. El meu pare ja té balladora. Vale, ja està. Doncs jo no sabia però que el meu estava... pare sí que és veritat que canvia, crec, no? Jo no sabia que estava tan marcat això del ballador, balladora... Bueno, No a mi sabia. em fa Entenc que, gràcia. per exemple, tu ens has comentat que canvies, que això Sí, sí. depèn de cada un, suposo, Sí, no? També, bueno, al veiem final. molt anys amb la meva dona, però si puntualment algun dia canviem, doncs, ja ens va bé. Per quins motius, doncs, a la millor tens una amistat que ve Clar. a Andorra, visite la festa major, doncs vagis amb aquella persona. Bueno, Sí. la Maria té... És una manera d'obrir Potser- les portes... potser d'aquí- És una manera d'obrir les portes de casa teva. Sí, és així. Sí, Que és el que la festa major fas, no? Obres les portes de casa teva i fas un menjar popular, no? Ara salto de tema, després d'aquesta confessió que s'acaba de fer. Estàs una mica vermella. Home, és que jo trobo que això no havia de sortir, però bueno, és igual, deixem-ho estar. Ara canvio de tema una mica i se'n ve sobre aquesta cosa d'innovació i de no innovació. Tu no ho sabràs, però els escudellaires... Bueno, perdona, igual No. sí que ho sé i et sorprenc ara. No. Digue-m'ho. Els escudellaires, les dones tenen un vestuari i els homes tenen un altre vestuari. Sí. I a part, hi ha unes feines d'home i hi ha unes feines Això ho de sabia. dona. Això ho sabia. Així que fan els homes, Daniel? Exactament, el tècnic... Racatà! Exactament, No ho sap. el tècnic no sé, però sé que doncs, l'escudella fan, no? Va, és igual, Dani. Els homes tenen uns horaris d'homes i les Vale. dones tenen uns horaris de dones. Però a què et refereixes? Al moment de fer l'escudella o... Sí, l'escudella es fa el 17 de gener per Sant Antoni Sí. Però hi ha molta feina prèvia. Sí, no? i hi ha molta feina prèvia a preparar tot, etc. Clar. Però el dia, per exemple, els homes venen a les 4 del matí, encenen A el les foc. 4 del matí? Clar, nen, és que s'ha de fer foc, eh? Ostres. S'ha de fer foc. Vols explicar-ho tu, si vols? Bueno, jo no en formo part dels Ah, vale, pues explico jo. escudellaires, Bueno. No en formo part. Però T'has saps molt aixecat, bé. explicar, t'ho podria T'has explicar. aixecat també a les 4 del matí per fer aquest foc? O per ajudar? Per anar a esmorzar amb ell, sí. És fort, això, És fort. Jo també, he de confessar. Jo també. Doncs has fet horari d'home, en aquest cas. És això el que anava. És a Vale. dir, bueno, expliquem una mica ràpid, vale? Però els homes s'aixequen molt d'hora, fan el foc, se'n van a esmorzar i quan tenen l'aigua allà que bull i fa xup-xup, se'n van a esmorzar. Vale. I arriba un punt del matí, que crec que són les 10 del matí, si no vaig molt errada, que les dones venen, tallen la carn, tallen les botifarres, tallen tot això. Vale. I les dones van amb el seu davantalet, els seus
manguitos i aquestes coses, i els homes van amb una barretina lila, amb una faixa lila i amb una armilla de pana negra. Lila? Jo l'he vist vermell algun cop, eh? No, els escuderos són lila, almenys d'Andorra la Vella. Ah, clar, és que he vist Escaldes. Ah, doncs Escaldes vermella, no ho sé. Sí. Vale, llavors, fins aquí la meva pregunta. Quan arribarà el moment que jo, Maria Solsona, no em senti jutjada Per aixecar-te a les 4 del matí. i anar a fer feina d'home i poder anar a esmorzar amb els meus amics? Això es manté molt encara, aquests horaris i això. Doncs no sé, s'ha demanat algun cop? Jo ho he demanat. Ah, sí? Hi ha algun No sé. que em mira malament. Sí? Bueno, suposo que arribarà els moments que també les generacions també canvien, no? I les generacions faran de que no sigui tan classista, tot i que a vegades les coses es mantenen perquè és classisme, li dones aquella força. Jo crec que podem passar a una de les nostres moltes seccions, que tenim moltes. Això sembla ja l'hormiguero, amb tantes Literal. seccions. No, Només falta l'hormiguero aparegui no, que no m'agrada, em va romper aquí, o les dues formigues d'aquí sota el terra. No, hormiguero no. Bueno, passarem a, com sempre diem en tots els capítols, demanem a cada convidat que ve una peça de roba seva, que no tornarà a casa, per omplir el nostre decorat. I doncs avui al Xavi li hem demanat una peça de roba. Volem saber, Xavi, què ens has portat. Ensenya'ns la teva peça de roba. Que és molt especial. Mira. Oh. És una peça de roba que està composada per 2 peces. I aquí és el primer mocador que va tenir la gresca gegantera d'Andorra la Vella Ostres. Tu com dones això? i el primer Estic mocador flipant. que va tenir Sant Pol de Mar. Val? Estan units. Per què estan units? Doncs perquè els pobles realment estan units i que per molts anys sigui perquè realment són 2 pobles que es coneixen i viuen un de l'altre. Realment la gent de Sant Pol de Mar coneix no només les botigues d'Andorra, sinó coneix tot el que és la història d'Andorra. I la gent d'Andorra coneix tota la història de Sant Pol de Mar. Llavors, Estic flipant, Això és molt fort. És que jo estic emocionadíssima. Maria. Això és molt fort, Ostres, que maco. Posa-ho al mig ben gran que es vegi. Sí? Bueno, això realment ve a dir que els agermanaments tenen que ser vius, no? I realment, des del moment que els vius tu, els agermanaments passen a ser vius, també. Uau, estic emocionat. Això no m'ho esperava, Et ve de gust que ens plantegem entrar una mica més en aquest tema? Jo ara mateix vull ser fallaire. Jo ara Que mateix vull ser fallaire, i ja mateix. O sigui, m'ha creat aquesta necessitat. Vale. Em sembla molt maco, de veritat, em sembla molt maco. Crec que ha sigut un dels capítols més diferents, però a la vegada més macos, i que ho hem gaudit més els dos. Que guai, això. No vull ficar-me en problemes ja després d'això. No. Bueno, moltes gràcies, Xavi, de veritat. Moltes Moltíssimes gràcies per gràcies. A acceptar-ho. vosaltres, per pensar en mi, perquè hi ha gent molt més important del món de la cultura popular que jo, però... Bueno, volíem... Més important no, jo crec que tots som importants. Sí. Des del participant més menut al més gran. Bueno, volíem tenir un tastet i hem cregut que també la teva vessant i la teva vida polifacètica ens ajudaria una mica a fer una mica un tastet de tot això. Exacte. I gràcies per aventurar-te en això, que sabem que ficar-se Jo davant us tinc que donar les gràcies a vosaltres perquè us atreviu a fer un programa del món de la cultura. No n'hi ha, quasi, en tot. I llavors, promocionar cada pas és un granet més perquè hi hagi promoció de la cultura d'Andorra. Moltes gràcies. Jo és que no vull acabar el programa plorant, de veritat. Ja està suficient. Que bé que la sentis igual que Sí. la sentim nosaltres, eh? Sí. Es porta molt a dins, això. Sí. Pues fins aquí. Fins aquí el capítol d'avui. Ens veiem el dilluns que ve a les 7 de la tarda, com sempre. Ja sabeu, 5 estrelles a Spotify. Això ens ajuda moltíssim. Oi que sí, Maria? Jo estic farta de que ho diguis, ja. És que s'ha de dir s'ha de recordar. La gent que ens estigui veient a casa és un gest que no costa res. Clic. En el Spotify 5 estrelles, i això donarà veu a la cultura d'Andorra i que algú, perquè hem vist els espectadors que hem vist que tenim espectadors d'Itàlia, de Netherlands, De la República Dominicana de Bolívia. de França, tota aquesta gent internacional està aprenent sobre els geganters d'Andorra. Clar. Això és molt fort. Estem arribant a punts internacionals. Està molt guai. Doncs això, que sempre una mostra de carinyo, recolzament, sempre va molt bé i ja està, ens veiem. Hem de dir que aquest és el penúltim capítol de la temporada, Maria. La setmana que ve venim amb un capítol que jo crec que, bueno, Potent. rebentarà. Podem dir que serà polèmic, això. Polèmic, serà polèmic. Donarà molt que parlar. Bueno, ho deixem aquí.
Ens veiem el dilluns que ve a les 7 de la tarda. Moltes gràcies un cop més per estar des de casa apoyant-nos i des de casa veient-nos. Fins al dilluns que ve. Adeu!